Tàrrega, capital de la comarca d'Urgell, ciutat cruïlla que ha marcat el seu caràcter obert, mercantil i de serveis. Històricament, vila reial lliure i franca, que no depenia de cap senyoriu particular. Això ha influït en què els seus pobladors l'hagin dotada de variades institucions. En aquest muntatge, volem presentar-vos la mostra d'una institució artístico-cultural de casa nostra, l'Esbart Albada. Fruit de l'entusiasme d'unes colles sardanistes i dins del marc de l'agrupació de danses regionals, promogut per varis membres de la seva junta, encapçalats per en Ramon Anglí Escolà i en Tomàs Auret Salvador, va néixer l'Esbart Albada l'any 1952. De l'Esbart se'n podria anomenar moltes coses. Es podria parlar dels seus èxits, de les seves dificultats, de la seva part anecdòtica, de les sortides i excursions, dels festivals, dels assajos, dels dansaires, directors i junta, i també d'aquells aspectes que fan de mal enregistrar, però deixen un profund record. L'emoció d'una estrena, o la d'una actuació especialment memorable, l'escalf del públic, o aquelles espontànies felicitacions dels assistents i dels amics. Podríem recollir, en fi, tot allò altre que forma la vida diària d'aquelles entitats que, degut als assajos constants, estan reunides pràcticament sempre, com si fossin una gran família. De tot plegat, se'n podria formar una veritable història del nostre Esbart. Així, però, recollim tan sols uns noms i unes dades com a record del passat. Des de la seva fundació, l'Esbart ha tingut com a directors coreogràfics el senyor Joan Recordosa, en Francesc Pere i Serra i en Jordi Carull de Vila. Entre els molts col·laboradors de l'Esbart mereixen especial menció els senyors en Josep Balcells, en Conrad Marco Sabater i en Feliu Pàmies Martí, president, secretari i tesorer, respectivament de la primera junta directiva dels Amics de l'Esbart Albada. Dins de la vida de l'entitat, podríem qualificar com a dades memorables les següents. Primer assaig el 20 de novembre de l'any 1952. Presentació de l'Esbart a la plaça Major per les festes de maig de 1953. Festival a la Granja conjuntament amb l'Esbart Maragall d'Arenys de Mar el dia 12 de setembre de l'any 1954. Festival a l'Ateneu amb motiu de l'entrada de l'Esbart a la seva secció artística literària d'instrucció el mes de maig de 1955. Formació de la primera junta directiva i fundació dels Amics de l'Esbart Albada el dia 31 d'octubre de 1955. Extraordinari festival de nit a l'Ateneu estrenant l'Eixira a Dues Cobles el dia 14 de maig de 1956. A Barcelona, el festival conjunt amb l'Esbart Orfeó Gracienc en el seu local el dia 4 de maig de 1957. A Berga, per les festes de la Patum, al Corpus, del 1957. A Montserrat, anualment, des del primer plec de l'Esbart l'any 1957 fins al 1977. A Andorra, 3 vegades al Festival Internacional de Dansa de les Escaldes els anys 1958, 60 i 64. A Barcelona, al Camp Nou, amb motiu de l'homenatge del Barça, l'Orfeó Català, l'1 de maig de 1959. Al Camp del Gimnàstic de Tarragona, amb motiu del 75è aniversari d'aquell club, el dia 6 d'agost de 1961. L'excursió a França, amb 4 actuacions a Prats de Molló, a Ceret, al Casino de Canet de Perpinyà i al de Boló, els dies 12, 13 i 14 de juliol de 1964. Al Pavelló d'Esports de Barcelona pels festivals de la Mercè els anys 1959, 60, 61, 64 i 72. La gravació per part de Televisió Espanyola dins el programa Raíces el setembre de 1975 i la seva emissió el mes d'octubre de 1976. El festival a l'Ateneu conjuntament amb l'Esbart d'Igualada el dia 14 d'octubre de 1978 amb motiu del 25è aniversari de la seva fundació. Participació a l'ES en el primer Festival Internacional de Dansa el dia 2 d'agost de 1980. La presentació del Bany de Gitanes del Banyès, l'Ateneu, el dia 18 d'octubre de 1980. L'anada Blai,
França, el dia 14 de juliol del 1981. L'actuació al primer Festival Internacional de Cant i Dansa a Cantigny-Gros, el dia 22 de juliol de 1983. L'anada a França amb diverses actuacions a Blai i a Montguillon, des de la simplicitat pueril d'un bany de nans a la coreografia d'un banyet com l'estampa marinera, des de la rusticitat muntanyenca d'una tirotitaina a les fineses d'un saló d'una suite senyorial, des de la sobrietat helènica d'un contrapàs o bé des de la plàstica quasi mística d'una moixiganga a l'alegria desbordant d'una entrenyissada, des de les suaus moviments d'un copeó als salts i el ritme frenètic d'un galop de panderetes. No oblidem, però, la nostra eixida, que ha estat la dansa més interpretada. Hem interpretat danses d'una sola parella, com la morisca, o altres de multitudinàries com el Bon Jorn, i ho hem fet en festivals a l'aire lliure, o en sales, escenaris o embalats, en pavellons i en camp d'esports o en places, a Tàrrega i a fora, al país i a l'estranger, en una vuitantena de poblacions diferents, emportant l'ambaixada cultural i artística que la nostra ciutat els oferia a través de l'Esbart Albada. Actualment l'Esbart, després de més de 30 anys d'existència, continua la seva tasca amb unes 15 parelles, sota la direcció d'en Antoni Pàmies Calaf, amb el recolzament de la Junta i amics de l'Esbart Albada. Segueixen els seus assajos i actuacions. Els mans, segona. Esquerra. Select, 2, 3. 1, 2, 3. 1. És clar? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Un assaig complet consta de 4 parts: posicions, punts, barra i dansa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, volta, ja, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, volta, ja, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, volta, ja, 1, 2, 3, primeres, 1, 2. Font de peliu, sap? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Rats. Tot el món de peliu. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, rats, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, rats, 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 rats. Va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
L'esforç continuat dels assajos cal que es vagi complementat per l'estímul de les actuacions. El nostre esbar té actualment un repertori de prop de 50 danses que van alternant en els diversos festivals i actuacions en què prenen part. Presentem a continuació l'arribada a Blai a motiu de l'agermanament d'aquella població amb la nostra ciutat, maquillatge dels dansaires i l'actuació al castell. Mira lo que tenemos por ahí. Va, jo també m'estic pixant. Hòstia, estrangeres, corre, baix. Pregunta si és la... Xavier!
Bien, mesdames, messieurs, je pense qu'un grand bravo s'impose encore au ballet folklorique de Tárrega. Et nous les remercions de leur superbe production. La mateixa anada a França, l'Esbart es va voler adherir al Festival Internacional de Dansa de Montguillon. Vegem com l'equip d'electrònica, al nostre càrrec, fa el muntatge de focus. Fou, per cert, una actuació calorosament aplaudida. I és això, el conjunt de tot, és el que ens dona cada dia més força per tirar endavant, buscant, si més no, un merescut èxit.